La vagina és un carnívor mustèlid molt comú a Catalunya, però molt difícil de veure degut als seus hàbits discrets i estrictament nocturns. És un caçador eficaç, sobretot de petits mamífers i rèptils, però les fruites del bosc i fins i tot el raïm són una part molt important de la seva dieta. És molt àgil i s'enfila amb facilitat a arbres movent-se amb seguretat per les capçades. Tot i que té les potes força curtes, pot fer espectaculars salts entre branques on hi busca tot tipus de preses i també nius d'on predar ous o pollets. Fan el cau en esquerdes de roques i tenen costums solitaris, tot i que si el menjar és abundant, poden tolerar la presència d'altres individus, especialment si tenen lligams de sang.